El que veureu i escoltareu volia semblar-se a la tan coneguda llegenda de Sant Jordi, inspirant-nos en el costumari català d'en Joan Amades. Finalment, però, la història que us explicarem té una mica de la nostra història, i comença així. Fa molt i molt temps, en una vila molt llunyana, bé, potser no tan llunyana, tothom vivia la mar de tranquil i la mar de feliç. Era ben bonica, on hi tenien les seves places, la seva estació de tren, amb el tren més important del país, la seva basílica i els seus camps de conreus. En aquella vila hi vivia una família molt important, formada per un rei, una reina i una filla, la princesa. Tots tres vivien junts en una de les cases més boniques d'aquella contrada. Aquella casa era un edifici modernista únic. Gaudia d'una façana que concentrava una gran varietat d'elements, com són els motius escultòrics d'inspiració gòtica, les reixes de forja, l'esgrafiat, les ceràmiques o airoses xemeneies, entre molts altres. La casa tenia una gran sala on la família feia grans celebracions, on tothom hi estava convidat. I on ningú marxava sense haver gaudit abans d'unes de les millors vistes de la zona. La vila gaudia d'uns entorns naturals privilegiats, boscos típics del clima mediterrani que tant agradaven als seus vilatans. Malauradament, però, aquells indrets tan idíl·lics també van enamorar el ferotge i temible drac, que allà s'hi va instal·lar. Carai, quin drac! Aquell drac era ben golafre, menjava i bevia sense parar. Val a dir que tot el que menjava era sa, era molt bo. Però, esclar, s'ho acabava tot, de manera que no en quedava per a ningú més. L'arribada d'aquella bèstia va ser notícia a tota la comarca. Se'n parlava a tota la premsa escrita d'aquell temps. Tots els habitants del poble van començar a buscar en els llibres més antics de la biblioteca com desempallegar-se d'aquell drac. Finalment, van estar de sort. Van trobar alguns llibres que parlaven de l'existència d'un cavaller valent capaç d'enfrontar-se a aquella fera. I sí, Sant Jordi era el cavaller escollit en tots els llibres que van consultar. El cavaller Sant Jordi va arribar al poble disposat a plantar-se davant d'aquella bèstia, però aquest cop no s'hi enfrontaria pas sol. La princesa, una gran amant de l'esport i la natura, l'acompanyaria. Sant Jordi i la princesa van plantar-se davant del drac i, sense cap por, van dir-li que prou, que no podia continuar engolint el menjar de tota la gent del poble, que, a més, vivia atemorida per culpa seva. El drac, ben penedit, els va explicar que ell no volia atemorir a ningú, que ell s'acostava a la gent perquè se sentia molt sol. I sí, era cert, es passava tot el dia menjant, però ho feia sobretot per avorriment. Sant Jordi i la princesa tenien la solució al seu problema i li van oferir un munt d'activitats a fer. Llegir a la biblioteca, veure exposicions a l'Ateneu, conèixer la casa Coll i Regàs, divertir-se participant en un escape room, mantenint-se en forma a l'Espai Laro o formar part d'un voluntariat. Doncs bé, aquí acabem la nostra història. Desitgem que us hagi agradat. Desitgem també que ompliu la diada de llibres i de roses i que ompliu la vida de molts i molts moments bonics. Bon Sant Jordi a tothom!